Benvinguts i benvingudes al Consum Més Pràctic, el podcast de l'Agència Catalana de Consum, on en el capítol d'avui volem parlar de què podem fer a aquelles persones que han patit danys per la dana. Tothom sap, doncs, les fortes pluges i les tempestes dels darrers dies causades per la dana, doncs, han deixat una situació tràgica en moltes zones i han provocat també molts nombrosos danys. En els propers minuts el que farem és parlar amb Carme Torres, cap de secció de Tarragona de l'Agència Catalana de Consum. Molt bones, benvinguda. Hola, molt bon dia. Doncs per conèixer, no, doncs, consell, sobretot dirigit a aquelles persones, doncs, que hagin patit danys materials a causa d'aquestes inundacions. Com deien, doncs, les persones, malauradament, més enllà de les pèrdues físiques de les víctimes, malauradament, doncs aquelles persones que hagin patit danys en els seus domicilis, què podem fer? Quins són els consells que podríem donar? Perquè en aquests moments hi ha molta desorganització, estem veient, i és molt important, doncs, començar a posar fil a l'agulla en què les coses podem... En primer lloc, doncs, des dels organismes de consum, tant des de l'Agència Catalana de Consum com dels organismes municipals comarcals, doncs volem donar suport a tots aquests afectats i dir-los que estem al seu costat per qualsevol cosa que necessiti, d'assessorament, ajut a l'hora de presentar una reclamació, encara que no sigui ben bé una cosa de consum, doncs si acudeixen a nosaltres els intentarem orientar i assessorar. Un cop dit això, si realment s'han patit aquests danys, què és el que hem de fer? Doncs en primer lloc el que hem de comprovar és a veure quines assegurances tenim. Tenim assegurança de la llar, tenim assegurança del vehicle, mirem-la bé, què ens cobreix, què no cobreix, comprovem que casos com aquest que han succeït realment els tenim coberts per la nostra pòlissa, i pensem que només podrem rebre aquestes indemnitzacions si realment tenim una pòlissa en vigor que cobreix fets com aquests que s'ha produït. Si és així, si comprovem que efectivament el que ha passat ens ho cobreix la nostra pòlissa, ens hi hem de posar en contacte en un termini màxim de 7 dies. Ara s'està parlant de que en un cas tan extraordinari com aquest potser s'amplia, però en tot cas fem-ho com més aviat millor, més val fer les coses en el termini que toca. Ens hem de posar en contacte amb la nostra asseguradora i explicar el que ha passat, aportar les proves, i fem-ho sempre per un mitjà que deixi constància. Moltes vegades, clar, el més pràctic, i més en situacions com aquesta, en què realment hi ha molta cosa a fer, hi ha molts problemes, potser molta gent el que fa és trucar per telèfon, en cas de que ho fem així, que és un mitjà perfectament vàlid. És important que demanem, que ja ens ho donen, però a vegades potser no en fem cas, que demanem el número de sinistre, el número d'incidència, que aquest número ens el notem bé i el guardem, perquè el necessitarem si després hi ha qualsevol cosa, de que ens diuen que no ho hem informat en termini, si hem de presentar una reclamació posteriorment. És important que ho fem per qualsevol mitjà que quedi constància, o si no és per una trucada telefònica, doncs un burofax, qualsevol altre sistema, i fins i tot anar a l'oficina i presentar una sol·licitud si convé, que ens la segellin. En aquest cas també hem de tenir en compte que no és un sinistre com qualsevol altre com passa cada dia a qualsevol de nosaltres, sinó que està degut a unes circumstàncies meteorològiques extraordinàries. En aquests casos no és cada asseguradora la que es fa càrrec d'indemnitzar les persones afectades, sinó que és el Consorci de Compensació d'Assegurances. Per tant, malgrat que ho hem de tramitar a través de la nostra asseguradora i hem de tenir un contracte d'assegurança en vigor que cobreixi aquell fet, qui es farà càrrec de les indemnitzacions és el Consorci de Compensació d'Assegurances. Moltes persones, el primer que es deuen preguntar és, els fenòmens naturals entren en la pòlissa, en l'assegurament? En aquest cas aniria gestionat pel Consorci. Exacte. Més enllà de danys materials, quan el problema, quan és la incidència, és en algun dels serveis, per exemple, el subministrament elèctric o d'internet o en algun d'aquests casos, no sé si va per la mateixa via o què hem de tindre en compte? En aquests casos, que també s'estan produint, em consta que hi ha gent que ha estat moltes hores sense subministrament elèctric, per exemple, en les zones més afectades, o també pot ser això, l'internet, el telèfon. En aquests casos, la pròpia normativa ja preveu unes indemnitzacions. Segons les hores que has estat sense servei, automàticament s'hauria d'aplicar un descompte en la factura del mes següent. Per tant, el que recomanem des de l'Agència Catalana del Consum és que això ho comprovem, que estem atents a la factura del mes següent, comprovem que efectivament hi hagi un descompte per les hores que hem estat sense servei. Si no és així, o si veiem que alguna cosa no ens quadra, que no són les hores reals que efectivament vam estar sense servei, doncs sempre primer reclamem-ho a la companyia, i si no ens ho solucionen, doncs a l'organisme de consum que correspongui.
Un altre cas que també ha tingut moltes afectacions són els transports. El propi aeroport de Barcelona, que va estar unes hores sense funcionament, els trens... En aquests casos, què passa? Doncs en aquests casos, com en qualsevol cancel·lació, o bé ens han de retornar els diners, si ja no ens interessa fer aquell desplaçament, o bé ens han de buscar un transport alternatiu que ens permeti arribar a la nostra destinació el més aviat possible. En altres casos de cancel·lacions que no tenen res a veure amb aquest, també tindríem dret a una indemnització, però aquí, com que és un cas de força major que realment la companyia aèria o l'empresa de transports no hi té cap responsabilitat, doncs aquestes indemnitzacions sí que no s'aplicarien. Només el fet de que ens retornin els diners o que ens busquin una altra manera d'arribar a la nostra destinació tan aviat com sigui possible. Doncs hem parat atenció d'aquests consells en cas de pèrdues materials, ja sigui el vehicle o el domicili, el nostre habitatge, també en els casos dels serveis, com pot ser la telefonia, la llum o l'internet. En aquells casos en què posem una reclamació i no obtenim resultats, es pot fer una segona reclamació? Es pot seguir insistint? Com hauríem de fer? Sí, i tant. El que he anat comentant sempre, primer sempre hem de reclamar a l'empresa, perquè si ens arriba a un organisme de consum una reclamació que no ha passat primer per l'empresa, doncs és una pèrdua de temps perquè us demanarem que ho feu primer. Per tant, primer reclamem sempre a l'empresa per qualsevol mitjà que en quedi constància, també en aquest cas pot ser doncs, un correu electrònic, pot ser també aquesta trucada de telèfon si també ens donen un número d'incidència. Si passa un termini de 30 dies i l'empresa o bé no ens ha respost o la resposta que ens ha donat no ens satisfà, és quan ja ens podem dirigir a l'organisme de consum que ens corresponguin, hi ha de municipals, com en el cas de Tarragona, que tenim una oficina municipal d'informació a les persones consumidores, o bé comarcal, o bé a l'Agència Catalana del Consum, i presentarem la reclamació i nosaltres ja farem la mediació a l'empresa per intentar arribar a un acord. Molt bé, doncs nosaltres esperem que hagin pres nota. No sé si esteu rebent moltes consultes darrerament per al... De moment poc, però jo espero que, clar, com que nosaltres és el que estem dient, som una mica com la segona instància, que quan hi comenci a haver problemes de coses que no s'estan solucionant o la gent li rebi les factures i vegi que no tot ha anat com hauria d'anar, jo entenc que llavors és quan començaran a arribar les reclamacions. Doncs Carme Torres, cap de la secció de Tarragona de l'Agència Catalana del Consum, gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. I per aquests consells que esperem que els nostres seguidors hagin pres bona nota. Fins la propera. I vosaltres ja sabeu que si voleu més informació, més detalls de com exercir els vostres drets en qüestions de consum, doncs trobareu tots els detalls a la web consum.gencat.cat i també a les xarxes socials @consumcat. Ens despedim. Fins la propera. Gràcies.